Hola, Xavi. Sí, me giro ya. Aquest és el que vam fer ahir. Bueno, aquest dos no vam netejar, no vam netejar el segon. L'entrada que hi vam fer no entre tots els altres, no? Sí, però ara aquí farem primer un tram. Després arribem a la pista, quan anem a la pista ja és on comencem el que vam fer. Sí, és, aquest no hi ha pèrdua, aquest és el tracte, vaja. Sí, sí.